Bona tarda a tothom. Jo ara passaré la paraula al company Arnau, que és qui presentarà el conferenciant, i com que ell té altres obligacions, doncs després em quedaré jo a moderar el debat i a atendre les preguntes que puguin venir després de la conferència. Així que, Arnau. Hola, bona tarda. Tal com ha dit el senyor Albert Martín, arqueòleg municipal d'aquí de Cabrera de Mar, jo soc Arnau Carbonell i soc arqueòleg que he treballat en diverses excavacions aquí a Cabrera de Mar i em plau presentar-vos a Oriol Cuscó, un dels directors que està excavant actualment al poblat de Borriac i de fet que ens ve a realitzar una conferència sobre fortificacions ibèriques, ja que la seva tesi, a la qual està elaborant en aquests moments, doncs es tracta del mateix tema i per tant quina millor forma d'il·lustrar-nos sobre tot aquest tema. Així que bé, tal com ha dit l'Albert també, a mi em tocarà marxar per tal de realitzar una visita guiada, així que els deixo amb el nostre conferenciant, el senyor Cuscó. Gràcies. Bona tarda. En primer lloc vull agrair a l'Ajuntament de Cabrera de Mar que m'hagi convidat a fer aquesta conferència. I bé, això mateix, com que estic fent la tesi sobre les fortificacions ibèriques de Catalunya, el que us vinc a explicar és una mica un resum del que he investigat fins ara i del que ja venia investigant amb el treball de fi de grau i el treball de fi de màster, que el vaig centrar en les fortificacions de la Laietània. Aleshores, bé, abans que revisar que la conferència em centraré sobretot en els territoris de la costa catalana, que són els que més he estudiat fins ara, i a més en el període ibèric ple, perquè penso que més tard la dominació romana ja fa canviar les pautes de quins llocs es fortifiquen i com es fortifiquen, i seria tot un altre món, i el que us vull explicar avui són les pautes pròpiament ibèriques. Aleshores, en aquest període, a la zona en aquesta zona que us dic, a la costa, les societats ibèriques estaven dividides, segons ens expliquen les fonts clàssiques com Estrabó, Claudi Ptolemeu o Plini el Vell, en diverses ètnies o tribus, que per la costa serien indiquetes, laietans, cossetans i larcabons. I no només coneixem aquestes ètnies per les fonts clàssiques, sinó que a més Joan Sant Martí, catedràtic de la Universitat de Barcelona, va reconèixer, diguem-ne, va aplicar una tècnica que es diu els polígons de Thiessen, que consisteixen en definir l'àrea d'influència de les capitals a partir d'on seria la distància mitjana amb la següent capital, i li van quedar uns territoris que coincideixen de forma bastant exacta amb el que ens diuen les fonts. I el que defensa Sant Martí, que avui dia també accepten la majoria d'autors, és que aquests territoris es correspondrien amb una mena d'estats arcaics, cadascun amb la seva capital, i per sota d'ells tota una jerarquia d'assentaments. I penso que és important, abans de parlar de les fortificacions, parlar de com era aquesta jerarquia i també sobre l'estructura social de les comunitats ibèriques i particularment de la seva aristocràcia, que seria la principal promotora i beneficiària d'aquestes fortificacions. Aleshores, aquesta jerarquia d'assentaments, començant per baix, trobaríem el poblament rural dispers, format per assentaments de menys de 2.500 metres quadrats, dedicats a la producció agrícola i ramadera, que bàsicament podem definir com a granges, com aquesta de Rabassats, a la Cossetània. En un següent nivell, al tercer ordre, trobaríem els assentaments que més o menys cap d'ells sobrepassa l'hectàrea, però en aquest cas trobem una diversitat funcional, ja que es poden dividir més o menys en tres grups. Per una banda trobaríem els vilatges fortificats, que és la típica imatge de poblat ibèric, un assentament no gaire gran, amb un mur de tanca i les cases adossades, etc. També trobaríem les ciutadelles aristocràtiques,
que serien residències de les elits aristocràtiques, bastant ben fortificades, però de petites dimensions i amb les seves cases o fins i tot petits palaus dins de la ciutadella. I un altre grup dins d'aquest tercer ordre serien els nuclis d'activitat econòmica especialitzada, que són uns nuclis on hi podem trobar, per exemple, grans extensions de sitges per emmagatzemar gra o abundants indicis de producció tèxtil i metal·lúrgica i estarien centrats en aquestes activitats econòmiques. Al següent nivell, les ciutats de segon ordre, que serien, salvant les distàncies, actuarien com una mena de capital de comarca. Són assentaments que fan entre 2 i 4 hectàrees i servirien com a nuclis vertebradors del territori, i en aquestes petites ciutats hi residirien unes elits menys poderoses que les de les capitals, que organitzarien de forma una mica més directa tota l'acumulació d'excedents i el domini sobre el territori. I aquí a la Laietània tenim l'exemple de Can Oliver i a la Indigèsia, a prop de Girona, el poblat de Sant Julià de Ramis. I finalment, en el nivell més alt, tindríem les capitals, que en principi només serien una per cada un d'aquests territoris que havíem dit. Són assentaments molt més grans, que fan sempre diverses hectàrees, i en el cas d'Ullastret, que veieu a la imatge, si sumem els 2 nuclis que el formaven, arribaven a sumar 15 hectàrees i funcionarien com el centre administratiu de cada un d'aquests estats i també com a residència de les elits més poderoses de cada territori. Perquè us feu una idea de la mida de cada tipus d'assentaments, us he posat en escala un exemple de cada un perquè us adoneu de la gran diferència entre la mida de, per exemple, Ullastret, al qual encara faltaria sumar l'illa d'en Reixac, i assentaments de segon, tercer i quart ordre. Bé, he parlat de les elits perquè la societat ibèrica, com suposo que sabeu, estava fortament jerarquitzada. Hi havia un estament aristocràtic que dominava la resta de la població i l'explotava de manera que acumulava la seva producció en forma d'excedents agrícoles, etc., i exercia un domini sobre tota aquesta població. I entre els instruments de poder que feien servir i que alhora són els indicis que tenim per saber que existien aquestes desigualtats, un dels més importants eren les necròpolis. I és que al període ibèric ple tenim només 2 assentaments a tot Catalunya que comptin amb necròpolis, i justament es tracta d'Ullastret i Borriac, que són les capitals, on precisament vivien les elits més poderoses. En aquest gràfic es veu com baixen respecte al període anterior les tombes per any, de manera que no es pot explicar només per una mala conservació de les necròpolis, sinó que havien d'estar reservades a un sector de la societat. Si sumem això que els aixovars de les tombes d'aquestes necròpolis són relativament rics, és fàcil suposar que l'aristocràcia tenia un monopoli sobre aquestes necròpolis i les feia servir per diferenciar-se de la resta de la població i escenificar una mena de vincle exclusiu amb la divinitat. Un altre indici d'aquestes desigualtats són les cases, perquè si bé la majoria de cases ibèriques són bastant petites i simples, entre 20 i 40 metres quadrats, en alguns assentaments trobem cases que no tenen res a veure amb aquestes cases simples, sinó que poden arribar, per exemple, en aquest cas de la zona 14 d'Ullastret, és un complex que faria gairebé 1.000 metres quadrats, a més comptant que tindria un segon pis en alguna part, amb tot de dependències especialitzades cada una en una funció, objectes de luxe que es troben a moltes de les seves habitacions, etc. A més, en aquest cas, fins i tot es va obrir una porta privada a la muralla i es va privatitzar un antic carrer que anava cap a la torre, i evidentment això només ho podria fer un grup familiar que tingués molt de poder. A més, en alguns assentaments trobem coexistint els 2 tipus de cases, com per exemple aquí al Castellet de Banyoles,
Aquestes cases del bloc més al nord fan entre 200-300 metres quadrats i també s'hi ha trobat objectes de luxe, etc. I en canvi a l'altra banda del carrer tenim residències molt més simples i petites, cosa que ens parla de les diferents classes socials que vivien en aquest assentament. Un altre instrument de poder molt important per les elits eren els béns de prestigi, que en el cas ibèric eren sobretot la ceràmica d'importació, que apareix precisament amb més quantitat als nuclis on hi ha més indicis d'elits. I això ens està dient que l'aristocràcia tenia un control sobre aquests béns, controlava el comerç amb els agents colonials i després controlava el consum o la distribució d'aquests béns, ja sigui per a diferenciar-se de la població fent-los servir exclusivament ells o redistribuint-los com a reforç de les relacions de poder i establint deutes de favors, clientelismes, etc. I finalment, un instrument de poder molt important era tot allò que tingués a veure amb l'àmbit bèl·lic. Per una banda, les armes, com aquestes que tenim aquí, que precisament s'han trobat a Borriac o al seu entorn. Aquesta diria que és de Can Modolell, aquesta és la que es va trobar sota l'empedrat de la porta meridional i aquesta és una falcata d'una tomba d'una de les necròpolis. I és que, de fet, el context majoritari d'aparició de les armes són les necròpolis, precisament, que ja hem dit que estaven monopolitzades per l'aristocràcia. I, per altra banda, les fortificacions, quan sobrepassen certa complexitat i potència, necessàriament han d'implicar que hi havia una autoritat potent que obligava la població a participar en la construcció d'una obra que, a partir de certa sofisticació, potser no veien com un benefici directe a la seva vida quotidiana. I com a exemple, encara que se surt de la zona que estic parlant, els Vilars em sembla molt bon exemple per tot l'esforç que va haver de suposar construir aquest sistema defensiu, el fossat, etc. Així que està clar que ambdós elements serien parts fonamentals del seu aparell ideològic i a la vegada podrien servir perfectament, en cas que fos necessari, com a instruments coercitius, és a dir, per obligar la població a no marxar del control d'aquestes elits, diguem-ne. Però bé, no hem d'oblidar que, abans que res, tant les fortificacions, sobretot, com les armes també, són un element bèl·lic amb una funcionalitat real i, per tant, penso que hem de parlar de com era la guerra ibèrica i quin paper tenia a la societat. Les causes de la guerra entre els ibers, bàsicament, segons el que ens diu també a la teoria de Sant Martí, diguem-ne, l'existència d'aquests estats va anar acompanyada també d'un augment de població i la necessitat de mantenir tota aquesta població i tota aquesta estructura estatal i, per tant, el territori va ser sotmès a més pressió i és possible que alguns territoris arribessin a prop del seu límit i hi hagués una competència amb els pobles veïns per als recursos o les terres. A més, no hem d'oblidar que, igual que avui en dia, la guerra suposa grans beneficis per les elits i que en aquest cas en podien extreure botins o bé presentar-se com els defensors de la comunitat, els vencedors de les guerres, etc. i treure'n prestigi. Tot plegat devien ser causes per als conflictes entre aquestes ètnies o aquests estats ibèrics. I, de fet, les fonts clàssiques també deixen entreveure cert clima de violència i, de fet, hi ha un episodi molt significatiu que ens explica Livi en què Cató, el general romà, estava assetjant la ciutat dels lacetans i va portar els suecetans, que eren un poble íber aliat de Cató, els va posar davant de la muralla i els lacetans els tenien tanta ràbia d'antigues disputes, incursions, etc., que van deixar la seguretat de les muralles i van sortir per anar a fotre'ls canya i els van massacrar. I podria ser que, diguem-ne, cal dubtar una mica que aquests relats de prop de la Segona Guerra Púnica es puguin retrotraure molts segles enrere, però diguem-ne que entre això i la presència de fortificacions és bastant probable que sí que hi haguessin aquests conflictes. I com era la guerra ibèrica? La visió tradicional
veu els guerrers ibèrics com uns guerrillers que basaven les seves tàctiques sobretot en moure's ràpid, amagar-se al bosc, etc. I en definitiva no presentar una batalla organitzada. De fet, Livy ens parla dels guerrers ibèrics com si fossin lladres i bandits, que l'únic que sabien era robar bestiar i arrasar els camps dels veïns abans de fugir. Però no hem d'oblidar que aquest és un tòpic que molts autors clàssics diuen en general sobre qualsevol enemic de Roma, i a més, Livy en aquest cas estava parlant dels cabdills Indíbil i Mandoni després de que traïssin a Escipió, però abans de que traïssin a Escipió parlava d'ells com si fossin reis nobles, la mar de magnífics, etc. Tot i que sí que també hi ha diverses descripcions de fonts clàssiques que ens parlen de pobles com més propers a la costa, que tenien por de les incursions de pobles de més a la muntanya, etc., que podria quadrar una mica amb aquesta visió. També és veritat que quan els feien servir com a mercenaris, cartaginesos, etc., eren coneguts per ser com unitats molt maniobrables, etc., i el seu armament, segons com, es podria veure com a relativament lleuger, perquè, com podeu veure, no portaven armadura com a tal, i portaven diverses javelines que es podria veure com que quadraria amb aquesta idea de llançar uns quants projectils i fugir, etc. Però ja des de fa uns anys hi ha autors que suposen aquesta visió tradicional i pensen que haurien pogut formar exèrcits organitzats. Per exemple, Fernando Quesada, que és un dels grans experts en història i arqueologia militar antiga, pensa que aquesta mateixa panòplia, aquest conjunt d'armes i escut, etc., és prou pesada com per pensar que podien realment lluitar en batalles campals entre dues línies en formació, com qualsevol exèrcit mediterrani, diguem-ne. I que, de fet, Aníbal també els va fer servir quan anaven els seus exèrcits com a mercenaris. També en alguna batalla els va fer servir com a infanteria de línia i fins i tot els va posar al centre de la formació, on van haver d'aguantar els atacs de les legions romanes. I una altra prova de que podien organitzar-se en exèrcits pròpiament dits també és el conflicte entre Indíbil i Mandoni i Escipió, ja que en alguna d'aquestes batalles contra aquest general romà van arribar a portar a la batalla 30.000 soldats procedents de diferents ètnies i que s'organitzaven entre infanteria, cavalleria, fustigadors, com qualsevol exèrcit, i de fet van arribar a posar en dificultats algun flanc de l'exèrcit romà en algun moment, i tot i que van acabar perdent, els van posar en serioses dificultats, els van fer retrocedir, etc., cosa que no quadraria amb el que serien capaços uns lladres de bestiar poc equipats, diguem-ne. Així que sembla clar que en realitat coneixien i sabien posar en pràctica les dues maneres de fer la guerra segons el que els convingués. I bé, com que volem parlar de fortificacions, també la pregunta és si aquestes fortificacions havien de resistir veritables setges. Aleshores, el professor de la Universitat de Barcelona, Francisco Gracia, ell defensa que sí, que hi hauria setges amb tàctiques pròpies d'altres zones del Mediterrani, és a dir, amb maquinària de guerra, ariets, torres de setge, etc., ja des de segles enrere, des de potser el segle V abans de Crist, que els ibers coneixien i feien servir aquestes tàctiques, i ho argumenta a partir d'algunes fonts escrites que ens parlen d'episodis de la Segona Guerra Púnica, com per exemple el setge de Sagunt, en què sembla que els defensors es van saber defensar bastant bé d'algunes d'aquestes tàctiques que aplicaven els cartaginesos, i segons ells podria voler dir que ja les coneixien. També el fet que algunes fortificacions molt complexes com la d'Ullastret ja vinguin des de segles enrere el fa pensar que ja coneixien aquestes tècniques, però en canvi l'arqueòleg francès Pierre Moret i el mateix Fernando Quesada ho rebutgen perquè diuen que no podem extrapolar aquests relats d'autors romans sobre alguns setges concrets de la Segona Guerra Púnica
a un coneixement que tingués tot el món ibèric, ni tampoc portar aquest coneixement segles enrere i assumir que fins i tot feien servir maquinària de guerra, etc., quan no n'hi ha cap prova. A més, Pierre Moret, la seva tesi doctoral la va fer estudiant les fortificacions ibèriques una per una i va notar que les fortificacions altament complexes, com podria ser la d'Ullastret, en realitat són molt, molt excepcionals i sovint alguns dels elements que presenten més aviat són per ostentació que per una utilitat real. A més, aquests dos autors estan d'acord en que en el tipus de guerra que farien els ibers entre ells, els defensors sempre preferirien sortir de la fortalesa per defensar els seus camps o els seus ramats i de la mateixa manera els atacants, si els defensors es tanquessin a la seva fortalesa, no tindrien gairebé cap interès en anar darrere d'ells, sinó que es dedicarien a saquejar els camps i tornar l'any que ve. I en cas que hi hagués algun atac a una fortificació, segurament consistirien normalment en atac sorpresa, o aprofitar un descuit o una traïció per entrar en tromba per la porta, etc. O sigui que els setges prolongats per ells no tindrien sentit i serien molt excepcionals. Bé, més enllà de tots aquests debats sobre el tipus de guerra i tipus de setge, hi ha alguns autors que el que han mirat d'esbrinar és per què, sobretot a la zona catalana, hi ha tantes diferències en la potència i la complexitat d'alguns assentaments respecte als altres. Per exemple, Pierre Moret per Andalusia ens descriu un panorama en què la majoria de fortificacions s'assemblen bastant en la seva forma i en la seva complexitat, però aquí a Catalunya és veritat que tenim moltes diferències entre assentaments i així Sant Martí i altres autors van reconèixer en algunes zones, i sobretot en el cas de la Laietània clarament, una correlació entre la mida dels assentaments, la seva ubicació i la complexitat de les fortificacions. És a dir, van notar que els assentaments més petits acostumen a estar en un lloc molt més inaccessible i això fa que no sigui necessari que construeixin fortificacions molt complexes. I de la mateixa manera, els assentaments més grans, les ciutats, etc., com que necessiten més espai i un terreny mínimament pla, estan obligats després a construir fortificacions, és a dir, a suplir la falta de defenses naturals amb defenses artificials més potents. També van apuntar que en general on hi ha més indicis d'elits és on hi ha les fortificacions més complexes, però a aquest punt no hi van aprofundir gaire. Aleshores, de fet, la meva tesi intenta aprofundir en aquests aspectes més que en els pròpiament de tàctiques, etc., perquè m'interessa sobretot entendre la funció i el significat que aquestes fortificacions tenien dins de la societat ibèrica. I per això el mètode que faig servir a la tesi sobretot és primer reconèixer les diferències entre les fortificacions i després veure si aquestes diferències es corresponen amb diferències amb altres aspectes com les cases, la quantitat de ceràmica importada, la capacitat d'emmagatzematge, la presència d'edificis públics, etc. Aleshores, el primer que s'ha de fer és caracteritzar aquestes diferències. Aleshores, per al treball de fi de màster, per la Laietània, vaig proposar una tipologia per classificar les fortificacions segons unes preguntes, diguem-ne, que es podrien fer a cada sistema defensiu. En primer lloc, si tenen elements complexos, com torres, bastions, poternes, etc., o si es limiten a la forma més bàsica i que implica menys esforç, que seria simplement un mur de tanca al qual s'adossen les cases i que els serveix de paret posterior, sense més afegits que aquest. Els que no tenen cap element complex doncs, formarien un grup. La següent pregunta seria si en cas de tenir-ne es limiten a dues funcions essencials, perquè si fem cas del que ens diuen Quesada i Moret sobre el tipus d'assalts que farien els ibers a les fortificacions, els defensors bàsicament només s'haurien hagut de preocupar en general de dues coses, de protegir les portes i de vigilar el territori circumdant per evitar atac sorpresa. Aleshores,
Per mi un segon nivell serien els que tenen elements complexos però que només es limiten a aquestes dues funcions bàsiques. I el tercer ja serien els que van més enllà amb elements complexos que sobrepassen aquestes funcions i per tant impliquen una voluntat especial de protegir millor o de fer encara més monumental l'assentament i per tant impliquen un major esforç constructiu per als habitants de l'assentament o del voltant que haguessin de participar en aquesta construcció. Aleshores, els tipus que surten d'aquesta classificació serien en primer lloc les fortificacions més simples, que serien això, fortificacions amb un simple mur de tanca, sense ser gaire gruixut, al qual s'adossen les cases, sense elements complexos com torres, etc. I si hi ha alguna eficàcia defensiva, ja sigui per la seva situació en alçada, perquè les cases formen un passadís d'entrada, etc., seria sense haver-se invertit un esforç extra més enllà del que seria construir les cases de certa manera. Com a exemples, aquí a la Laietània en tenim dos bastant representatius. Un és, per exemple, el poblat de Cèllex, que està a Òrrius, i que, com podem veure, no està excavat del tot. De fet, se n'ha excavat molt poca part fa dècades, però l'únic element defensiu que té és el mateix mur de tanca, que, si no m'equivoco, em sembla que fa 1,2 metres de gruix, com a màxim. I no es coneix la porta, però segurament cal suposar que seria una simple interrupció de la muralla i que no estaria acompanyada de torres o elements així. I en consonància amb aquesta simplicitat, les habitacions també podem veure que són habitacions molt senzilles, molt petites, on a més s'hi troba molt poc percentatge d'importacions. De fet, diria que només són un 2%, i a més és un poblat molt petit, que només fa 0,3 hectàrees. Un altre exemple és el de Castellruf, que també, com podeu veure, només l'únic element defensiu que té és el mur de tanca. És una mica complicat d'interpretar la planta, però no hi ha cap torre i l'únic que hi ha són dues portes, una per aquí i l'altra per aquí, que tenen forma de corredor, però perquè les cases del costat la flanquegen i fan que tingui aquesta forma, però no s'ha fet cap mur extra per formar aquests corredors. I també les cases són molt petites i senzilles, i l'únic que hi ha per destacar és un possible taller metal·lúrgic. I aquest diria que fa mitja hectàrea només. Un segon tipus serien doncs, les fortificacions que, a part del mur de tanca, que pot tenir un gruix variable, tenen elements complexos com torres, etc., però es limiten a protegir els accessos o a vigilar, a fer funcions de guaita. I com a exemples, altres llocs de Catalunya podem citar Sant Julià de Ramis, que està per allà a prop de Girona. Aquest poblat, de fet, és com una ciutat petita de segon ordre, perquè fa com 4 hectàrees. En tot el seu perímetre l'envolta una muralla que en alguns punts arriba a fer més de 2 metres de gruix, però només els únics elements complexos que es coneixen estan concentrats per protegir la porta nord. La porta seria això, i tot i que va patir moltes reformes, en gairebé totes les fases consisteix en això, un corredor protegit per un mur davant seu, i flanquejat en aquest cas per 2 trams de muralla construïts com una mena de bastió amb 2 murs omplerts de terra, etc., des d'on es podria atacar el que volgués entrar per la porta. I en una fase anterior també hi havia una poterna aquí que més tard es va tapiar, però en qualsevol cas no es coneix cap element complex a la resta del perímetre del poblat. I a més, les cases aquí tenen certa variabilitat. La majoria no passen de 40 metres quadrats, però n'hi ha alguna que arriba als 80, però
No hi ha diferències en els materials entre unes cases i les altres i segurament no podem parlar de residències aristocràtiques. També les importacions són molt escasses. Un altre exemple més al sud, a l'Ebre, és el Castellet de Banyoles, del qual l'única porta estava protegida per aquestes dues famoses torres pentagonals que segurament servien per protegir-se de sapadors, ariets i potser artilleria, perquè de fet aquestes portes, per la data que es van construir ja cap a finals del segle III abans de Crist, podria ser que ja es fessin pensant en artilleria romana o púnica. I a part d'aquestes dues torres, darrere de cada una hi havia una porta lateral que podia permetre, per exemple, contraatacar enemics que s'haguessin concentrat davant de la porta, etc. Però més enllà d'aquest punt, la resta del perímetre està protegit per una muralla que el mur extern és molt prim, no passa d'1 metre, tot i que té la peculiaritat d'estar format en molts punts per uns compartiments, és a dir, el mur extern seria això d'aquí, però després tindria uns compartiments que servien per funcions artesanals o magatzems, etc. I el pas de ronda de la muralla segurament seria per sobre. Però el mur en si realment és molt prim, tot i que en aquest cas es pot explicar perfectament perquè tota la plataforma del Castellet de Banyoles és com un altiplà triangular envoltat absolutament de penya-segats i no calia realment fer un mur més gruixut que aquest perquè no es podia arribar. Aquí a la Laietània un bon exemple és el Puig Castellà de Santa Coloma de Gramenet, que com podem veure també la majoria del seu perímetre sobre el Castellet de Banyoles, més enllà de les fortificacions, l'assentament, com he dit abans, és un bon exemple de convivència de residències aristocràtiques i residències senzilles, o sigui que sabem que hi havia aristocràcia. Hi ha 2 possibles edificis rituals i tot i que les importacions són una mica escasses, no passen d'1 7%, d'antic s'hi van trobar vaixella de metalls nobles, etc., que indiquen bastanta riquesa de les elits que vivien aquí. I sobre el Puig Castellà, podeu veure que la majoria del seu perímetre no té cap tipus d'element complex, només aquest mur de tanca que també volta el metre de gruix. I de fet l'únic punt on hi ha una solució més complexa és l'entrada, que seria per aquí, pel sud-oest, que tenia una forma de corredor, per la qual cosa s'havia construït un mur molt potent paral·lel al de la muralla, i de fet tota aquesta zona a més es va construir en blocs més grans i més ben treballats que la resta del poblat, volent donar un aire segurament monumental. Però la resta del perímetre no s'hi coneix cap tipus de torre ni coses així. Sobre les cases del Puig Castellà, la majoria són així també molt senzilles i petites, n'hi ha alguna més complexa, però de totes maneres no passen dels 40 o 50 metres quadrats i tampoc s'hi troben materials especialment diferents de les altres, o sigui que tampoc podríem parlar de cases aristocràtiques en si. I les importacions també són bastant escasses. Un altre exemple laietà és Can Oliver, que en una primera fase dins de l'Ibèric ple l'únic que tenia era també el mur de tanca amb una petita porta que era una simple interrupció del mur, però cap al 300 es construeix el que veieu aquí, tot aquest sistema defensiu format per... el mur de tanca en si no era gaire gruixut, també rondava el metre, però després tenim aquesta porta oriental amb una torre i una poterna que la complementava, i al sud també hi havia una mena de torre o passadís en forma de tenalla, també complementat per una poterna i un mur avançat. I a tot això caldria sumar una possible torre aquí, tot i que només en queden els fonaments, i el fossat que protegia tot el vessant sud. Però penso que aquesta torre està prou
a prop de la porta com per considerar-la part dels elements que la protegeixen. I el fossat sí que seria un element que no es limita a protegir les portes, però tampoc té per què implicar un esforç constructiu extra molt gran, perquè de totes maneres es feien servir de pedrera per construir les cases o les muralles del poblat. O sigui que penso que no es pot comparar amb els exemples de fortificacions molt complexes que tot seguit veurem. També a Can Oliver les cases poden variar una mica, però en general són petites i força senzilles. I les importacions sí que són una mica més abundants que els altres poblats que hem vist, perquè arriben a l'11,5% cap al 200 abans de Crist. I és un assentament que fa entre 1 i 2 hectàrees. Finalment, el tipus 3 el formarien les fortificacions més complexes de totes. En aquest cas, la muralla sempre fa diversos metres de gruix. Parlem directament d'una muralla, d'una autèntica muralla, no mur de tanca o mur perimetral. En general tenen una o diverses portes, en tot cas ben fortificades, i a més, que és l'important per al plantejament que estem dient, tenen elements complexos que no es limiten a protegir aquestes portes, com per exemple torres per flanquejar els atacants que s'acostin a la muralla però lluny de les portes, bastions, poternes, fossats, defenses avançades, etc. Un exemple molt clar i famós a Catalunya és la ciutat d'Ullastret, que ja hem vist abans, concretament al Puig de Sant Andreu. Des de l'Ibèric Antic ja existia aquesta part sud de la muralla i aquestes torres rodones, i el que es veu aquí és l'aspecte que tindria a partir del segle IV, en què tindríem la muralla que faria 4 metres d'amplada mitjana a la major part del perímetre, diverses portes, totes elles ben fortificades, com aquesta d'aquí, la porta 4. Gairebé totes les portes tenen una forma semblant, amb un corredor i alguna mena d'element de flanqueig per la dreta de l'atacant, que no sé si ho sabeu, però en general les torres estan a la dreta des de la perspectiva de l'atacant, si només n'hi ha una, perquè l'atacant té l'espasa o la llança a la dreta i l'escut a l'esquerra, i per on li faràs més mal és per la dreta o l'obligaràs a girar-se per avançar, etc. I a més, en aquest cas tenim aquí una poterna per on també els defensors podien sortir a atacar els enemics que estiguessin intentant abatre la porta, etc. A part de totes aquestes portes fortificades, també hi ha una torre de guaita a dalt del turó, i ja entrant en els elements addicionals a les funcions bàsiques, diguem-ne, doncs tenim totes aquestes torres al llarg de la muralla, a prop o no de les portes, diverses poternes que també no tenen per què estar directament associades amb una porta, alguna defensa avançada, i el descobriment més recent és el fossat, que no es veu gaire bé perquè aquesta planta és d'abans que comencessin a excavar, però està en curs d'excavació i és un fossat de 15 metres d'amplada en alguns punts i 5 metres de fondària que protegiria l'assentament per tot el costat oest, més o menys fent aquesta línia. I bé, tot això en un assentament que té tots els atributs d'una capital. Ja hem parlat d'aquell complex aristocràtic tan excepcional. A més, a Ullastret hi ha 3 temples, més de 200 sitges, una quantitat d'importacions molt superior al que hem anat veient, arriben a ser un 23% de la ceràmica, 2 cisternes de tipus hel·lenístic, etc. I a més, evidentment, la necròpolis, que estaria situada cap al nord, que és una de les molt poques que hi ha a Catalunya, i ja de per si és una senyal de capitalitat, diguem-ne. I venint aquí a la Laietània, tenim el Puig Castell de Samalús, per exemple. En aquest cas no és una capital, és una ciutat de segon ordre que feia unes 4 hectàrees.
En aquest cas té el desavantatge que no coneixem encara gairebé l'interior, no sabem com serien les cases, etc. Però el sistema defensiu és realment molt complex. Tenim la muralla, que fa uns 2 metres d'amplada a la majoria del perímetre, 2 portes fortificades, aquesta d'aquí, que té forma de corredor i a més comptava amb un cos de guàrdia, i aquesta d'aquí, que com a mínim estava protegida per un angle de la muralla, i a més tenim doncs, totes aquestes torres al llarg de la muralla, sense necessàriament acompanyar les portes, un parell de poternes, una aquí al costat d'aquesta torre i aquesta que sembla que donava pas a una mena de torre interior, i un bastió a la part nord, que és com una acumulació de pedres molt potent que també reforçava la defensa per aquest cantó. I aquí al costat mateix tenim la capital de Borriac, que és un cas una mica complicat per la situació del coneixement i de la recerca i diguem-ne que s'hi han fet poques intervencions i sobretot poques intervencions científiques i de fortificacions del moment que estem parlant, de l'Ibèric ple, segures. Només hi ha aquesta torre i aquest tram de muralla d'aquí, a l'oest, que es va excavar el 84. Aquest tram de muralla d'aquí sembla que també seria de la mateixa època. I després totes aquestes defenses de la part oriental, que són una gran muralla també de més de 2 metres d'amplada, algunes torres, 2 poternes, etc. Les va descriure Marià Ribes al segle passat, però no les va excavar i no podem estar segurs de quina datació tenen, tot i que Dolors Zamora, que va fer tot un estudi de la ciutat, proposa que deurien ser de la mateixa època que aquesta perquè tenen la mateixa forma i seria consistent que s'hagués fet un projecte constructiu comú a tot el poblat, tota la ciutat. I a més tenim la porta sud, que tot i que s'ha datat almenys una part d'aquesta porta, va ser construïda al segle II, o sigui ja dins de la romanització, però podria estar amagant una entrada més antiga que de moment no s'ha trobat, i ara en parlaré una miqueta més perquè és el que hem estat excavant. Però bé, Borriac com a arquitectura domèstica també d'aquesta època no en sabem gairebé res. La majoria d'estructures que veieu per aquí en realitat són de més tard, de ja l'Ibèric final, quan ja estava sota dominació romana, diguem-ne, tot i que hi seguissin visquent ibers. Podria ser que l'anomenat edifici públic, que és una sala bastant gran que es va trobar aquí, formés part d'una residència aristocràtica, però no és segur. I bé, d'importacions, els pocs contextos que s'han pogut estudiar bé són un 10%, diria. La ciutat feia entre 7 i 10 hectàrees i bé, tot i que el seu interior, el coneixement és una mica pobre, la seva importància també queda evidenciada per tot el que trobem al seu voltant, que són les necròpolis amb un munt d'armament. Em sembla que s'hi han trobat més de 80 peces a les necròpolis als voltants de Borriac. Tota la xarxa d'assentaments rurals, camps de sitges, etc., que en depenien directament i que, bé, si no coneixem Sitges a la ciutat segurament és perquè la riquesa agrícola estava emmagatzemada a 500 metres, a 1 quilòmetre, i estava controlada directament per Borriac de totes maneres. I bé, i a més podem sumar el santuari del Mont Cabrer, de la Cova de les Encantades, que és una cova santuari que es podria sumar a tots els elements que fan de Borriac una capital, no? I sobre la porta sud, que ja hi hem fet 2 o 3 campanyes els últims 2 anys, aquesta part d'aquí és el que ja estava excavat dels anys 80 i 90 i és la part que se sap que es va construir al segle II i nosaltres estem destapant la part de més cap endins i de moment el que hem vist és que hi ha un corredor bastant més llarg del que es pensava, que està flanquejat per dos
dues plataformes o bastions fets una mica de qualsevol manera. No són pròpiament 4 parets en forma de muralla, etc., sinó que sembla ser com una acumulació de pedres i tot de terra i pedres recolzades sobre aquests murs per formar dues plataformes a banda i banda d'aquest corredor. I estem, encara que la majoria del que hem tret és o superficial o estrats d'enderroc, i el que sabem és que els moments finals sembla que serien molt tardans, del segle I abans de Crist, segurament, i encara no podem saber si hi hauria una porta anterior, però té una mica de mala pinta en aquest sentit. I també podria ser el Jaume Noguera, professor de la UB, pensa que podria haver-hi hagut un episodi violent perquè hem trobat molts projectils de fona i un munt d'elements de ferro que podrien ser fins i tot els claus de la porta, perquè ens vam trobar aquí a l'entorn de les pollegueres, etc. I bé, les conclusions de tot plegat sobre quantes fortificacions hi hauria de cada tipus o de cada complexitat, tot i que no puc donar estadístiques exactes encara. És veritat que, tal com deia Pierre Moret, les fortificacions més excepcionals, les que sobrepassen aquelles dues funcions bàsiques de portes i vigilància, són molt excepcionals, n'hi ha molt poques. També es confirma, amb algunes excepcions, la correlació que va detectar Sant Martí entre la mida de l'assentament, la ubicació i la complexitat de les fortificacions. Alguna excepció seria, per exemple, la Ciutadella de l'Hort de Parc, que no n'he parlat en detall, però és un assentament que és petit i, per tant, li tocaria estar en alçada, però en aquest cas el trobem a la plana, perquè respondria a una voluntat de les elits de controlar més directament els camps del voltant, etc. I és una excepció perquè és petit, però a la plana i bastant ben fortificat. Aquí, perquè ho veieu més gràficament, diguem-ne, és un gràfic on es veu la superfície dels assentaments dividits per tipus de fortificacions. Podeu veure que les més simples no passen d'1 hectàrea. El tipus 2, les que ja comencen a tenir algun element complex, poden estar entre les 2-4 hectàrees, però els realment grans coincideixen precisament amb els que tenen les fortificacions més complexes i potents. I sobre la ubicació, també perquè us en feu una idea millor, això són mapes de pendents en què, com més vermell, més inaccessible és el terreny, diguem-ne, perquè hi ha més pendent. Aleshores, a l'esquerra tenim Castellruf, que és un d'aquests poblats petits, amb fortificacions simples, i podem veure que està envoltat de pendents bastant forts, de manera que era bastant inaccessible per tots els costats. I a la dreta tenim Borriac, que tot i que està en un pendent considerable i sobretot a la part nord, on hi ha el castell, està protegit per penya-segats. Al ser una ciutat, un assentament tan gran, tampoc podien posar-se en un lloc tan desfavorable com aquest i es van posar en un vessant relativament suau que implicava que per la dreta i l'esquerra, per l'est i l'oest, diguem-ne, tenien un terreny una mica, diguem-ne, poc abrupte i per això van necessitar construir aquestes muralles amb torres, etc. També sobre altres aspectes vaig veient que la potència i la complexitat de les fortificacions també es pot correlacionar amb molts altres aspectes d'aquests que hem anat veient, és a dir, tendeixen a ser més complexes on hi ha residències aristocràtiques i edificis públics, també com més importacions hi ha, com més capacitat d'emmagatzematge tenen en forma de sitges a l'assentament o en forma de la xarxa d'assentaments rurals. Amb la quantitat d'armament també hi ha certa correlació. Evidentment, la presència de necròpolis, tot i que només hi hagi 2 llocs amb necròpolis, són 2 llocs ben fortificats, diguem-ne. I excepcions en aquest sentit podrien ser els nuclis econòmics especialitzats, que a vegades
Hi podem trobar residències complexes, moltes importacions, moltes sitges i fortificacions no gaire potents o inexistents, com per exemple el Mas Castellà de Pontós. No sé si ho coneixeu, però hi ha dues cases molt complexes, un camp de sitges immens, amb desenes o centenars de sitges i materials de luxe, però no està fortificat. I en menor mesura la situació es pot repetir en altres nuclis econòmics especialitzats. L'altra excepció doncs, serien llocs com el Puig Castell de Samalús o fins i tot Borriac, que sabem que tenien unes fortificacions molt potents, però encara ens falten dades per saber si també hi coincidien residències complexes, moltes importacions, etc. No us volia posar gràfics de cada aspecte, però per les importacions, per exemple, aquest és un gràfic on es veuen el percentatge d'importacions per tipus i podem veure que coincideix que totes les fortificacions simples estan en assentaments on les importacions tenen un percentatge molt baix i en canvi les fortificacions de complexitat intermitja o les més complexes va pujant aquest percentatge. No? En definitiva, a la pregunta de on es van construir les fortificacions més complexes, doncs es van construir els assentaments de nivell més alt dins d'aquella jerarquia d'assentaments que havíem dit. Totes les fortificacions de tipus 3, diguem-ne, o gairebé totes, es corresponen a capitals de primer ordre o a ciutats de segon ordre. I també apareixen assentaments on trobem indicis independents, diguem-ne, de presència d'elits aristocràtiques molt poderoses. De fet, es tracta de dos aspectes molt relacionats i que acostumen a coincidir en els mateixos assentaments, perquè en general aquestes elits més poderoses residien als centres més importants a nivell polític o econòmic, i aquests són els centres que hauríem volgut protegir i monumentalitzar especialment mitjançant les fortificacions. Aquestes serien un dels seus principals instruments per exercir el seu poder i per obtenir beneficis ideològics, etc. És a dir, per presentar-se com a defensors de la comunitat, per obligar la població a fer el que diguessin, etc. I és en aquests centres on invertien més esforç, on potser arribaven a contractar en algun cas enginyers militars, com s'ha dit a Ullastret, perquè les torres estan situades a intervals regulars que es corresponen amb mesures d'un peu, no sé si era el peu grec o era una mena de peu adaptat, però es notava que havien estat prenent mesures, i en altres fortificacions més senzilles és possible que les elits gairebé no hi tinguessin cap influència i es limitessin a construir un mur de tanca, etc., que aconseguís protegir-los amb el menor esforç possible. I bé, això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i si teniu preguntes, doncs... Bé, ara obrim un torn de paraula per qui vulgui fer preguntes. Quan parles d'importacions, la major part de l'estona, la major part del que he parlat quan deia importacions volia dir de ceràmica grega o púnica. En general, si és grega, sol ser vaixella de vernís negre, amb figures roges o així, o àmfores púniques que portaven vi, etc. Se sol considerar que en una societat com la ibèrica les elits aconseguien donar un valor extra, un valor afegit a aquests productes mitjançant el control ideològic. Aleshores, el control exclusiu d'aquests productes per part seva era un fet diferenciador per la resta de la societat. Fora
Sí, tindríem cada cop es coneixen més, que abans no es coneixien gaire, però aquest quart nivell de la jerarquia el formarien tota una xarxa de granges com aquesta de Rabassats, tipus això, que segurament, almenys a la majoria d'àrees fèrtils, segurament trobaríem una autèntica xarxa d'aquest tipus d'assentaments, explotant el territori directament, on hi viurien només pagesos que donarien els seus excedents als centres on hi haguessin elits i anar pujant en la piràmide, i els majors beneficiaris serien les grans elits de les capitals. ¿Las romanas o...? Las fortificaciones para la seguridad, pero hay la posibilidad de que en estas mismas fortificaciones estuviese una presencia del ejército romano o del gobierno romano para la administración pública. De todas las que he hablado, son fortificaciones de cuando todavía no habían llegado los romanos. Sí, las que he enseñado ahora, sí. Luego, cuando llegan los romanos, sí que hay algunos sitios, algunos se destruyen, otros se abandonan, pero hay algunos sitios donde todavía se construye alguna fortificación bajo el control romano, como por ejemplo aquí en Borriac, la puerta. Exacto, la que nos mostraste, sí. Se supone que era con medidas y con todo que podían ser incluso manejadas por ingenieros romanos, ¿no es así? Podría ser, no lo sabemos. En algún caso habría podido ser que como los romanos estaban en contacto con las élites ibéricas y las utilizaban como para controlar al resto de la población ibérica, podrían tener algún tipo de trato así, pero no podemos saberlo con seguridad. Més o menys és el llevant, la costa del llevant mediterrani, i diria que cap al sud es fica cap a la part superior de la vall del Guadalquivir, però de totes maneres hi ha bastantes diferències entre el món ibèric septentrional, que seria com de València a Castelló cap amunt, i el món ibèric andalús, etc. No, sí, també es poden considerar ibèrics els pobles ilergets de Lleida i els lacetans del Bages i els ausetans d'Osona. Només els he exclòs, diguem-ne, perquè m'he centrat en els meus estudis més en la costa, però a Catalunya, com no sigui en algun punt del Pirineu o així, en principi tot eren ibers. Doncs Saltí, sí, ja començaríem en el món saltí, varicèltic, etc. Que no ho conec tant, o sigui... El nivell de comunicació entre les diferents ètnies sí. era complicat? No ho sé, sé que en algun cas segur que hi havia conflictes per aquests temes d'enemistats, etc. Però a part d'això diria que no hi ha gaires dades de quin tipus de relació tenien entre elles. La llengua era comuna a totes les ètnies o se sap si hi havia diferències rellevants? Que jo sàpiga era comuna, sí. Es podien comunicar en la llengua ibèrica, sí. Hi ha diferències més cap al sud, potser amb un iber andalús hi hauria més diferències en la llengua, que tinc entès, però per aquí en principi es podrien comunicar. Sí. Hi ha hagut alguna abans amb la comprensió de la llengua? El què? Han trobat la pedra grossera?
No. Sabem com sonava, però no sabem què vol dir. Tant de bo. Hi ha alguna paraula que es pot deduir una mica que potser vol dir alguna cosa, però tot és hipòtesis. Coneixem noms de persones, a vegades se sap això és un nom de persona, però hi ha molts cops que la paraula simplement no sabem què vol dir. Sí, és una mica complicat, però sobretot, per exemple, els ilergets, sabem que Indíbil i Mandoni eren com una mena de comonarquia, però en general és possible que més aviat fos com un sistema com un consell d'ancians de les elits, perquè segurament seria com una oligarquia, diguem-ne, amb algun tipus de consell format per als caps de cada família aristocràtica, però no en tenim prou dades com per assegurar-ho. I de textos que parlin d'això només tenim la pista aquesta de que Indíbil i Mandoni se'ls considerava com una mena de... Els dos eren reietons alhora, però tampoc vol dir que la resta d'estats ibèrics funcionessin igual, ni que els ilergets haguessin funcionat igual durant tot el període ibèric. No. Bé, si no hi ha cap pregunta més, doncs tancarem aquesta conferència aquí. Gràcies, Oriol.